Vídeos d'en Ramon, número 237.cat, quinta i última part. Com construir una volta de punt rebaixat amb rajola d'elaboració manual col·locades de pla amb ciment ràpid i a cara vista. Vídeo creat i propietat de Ramon Guarda Parera, paleta tradicional oficial primera, membre Red Nacional de Maestros de la Construcción Tradicional, any 2024, quinta i última part del vídeo número 237.cat de la meva col·lecció Vídeos de la Construcció, 08328, Alella, Barcelona, Catalunya, Espanya. Pas a pas. Bueno, ja anem, ja vaig per fer l'última filera i el primer que faré serà fer el remat de davant, que ara es veuen dues fileres, que han de ser 3, i començo per aquesta, perquè llavors al fer l'altra capa ja poso el regle a sobre de les rajoles que estic posant i les entrego sobre aquestes que faré. Al posar-les, com s'ha pogut comprovar, s'ha de mullar bé, perquè si fa uns dies que està feta, llavors absorbeix molt l'aigua del morter i no el deixa fraguar bé. L'estic mullant perquè és fer-ho així per capes, i a mesura que que vagi posant les rajoles també ho haig d'anar mullant perquè ja s'haurà secat. També el que s'ha de fer és triar-les. Llavors jo el que he fet aquí ha sigut unes tires molt petites, molt primes, que també en diem carquinyolis, i és perquè per trencar junt. Les estic assecant perquè sempre, com he dit moltes vegades, que l'obra ha d'estar mullada però que no tingui aigua. O sigui, que estigui mullada, però és això, que no absorbeixi el morter de seguit. Ja vaig per posar la filera, començo pel mig, perquè al ser l'última també és maco que quedi un acabat igual a cada cantó. Ara és delicat el fer-ho, però és maco perquè queda molt curiós. I el fet és de posar aquests carquinyolis perquè així es trenca junt amb totes les fileres que hi ha a sota. També és natural, haig d'anar posant-hi uns separadors, perquè amb el mateix pes de la rajola s'ajunta i queda la junta més prima. S'ha d'anar amb molta cura. I sempre també el que estic mirant és que a la part tallada quedi a darrere, perquè així aquí davant queda tot rústic. També mantenir els 8 mil·límetres de separació, tant en la junta horitzontal com a la vertical. Aquest, a l'acabat, també té un remat, o sigui, un doblat, també amb un aparell també molt maco. Molt maco en el sentit de fer-ho, perquè va fent perimetralment o paral·lelament els laterals i va donant la volta. Aquí sempre el morter que estigui ben desfet. I l'estar ben mullat a sobre, l'únic problema és que llavors l'aigua, la peça em corre cap avall, el tindrà baixada, però queda molt fort o ben enganxat al fer-ho amb aquest sistema. També, com heu pogut veure ara,
la mateixa peça està una miqueta corbada i la poso favorable a la curvatura que té la volta. Així, portant la junta neta, es pot apreciar més bé la separació de la mateixa. I sempre procurar portar-lo tot completament acabat, sempre que hi hagi prou espai per poder-ho fer. Anar recollint el morter, però també amb cuidado, perquè es pot vindre la peça cap endavant. Aquesta peça que té aproximadament uns 2 centímetres de gruix, no de gruix sinó d'amplada, perquè el gruix té com les altres, que és 1 i mig. I sempre fixeu-vos que passo la paleta dreta i em dono tota l'alineació de la peça. Bueno, ja he acabat de passar l'última filera i ara el que faig ja és netejar-ho una miqueta, no del tot, però ja començar a rascar la junta, i després hi passaré també els raspalls. Fixeu-vos també que estic aguantant amb la mà la tira, perquè com que és tan petita i tendra, és ara la junta, llavors que no se m'aixequi. Així, tots els detallets ben nets, tota la junta ben neta. Ben fregadet. I ara sí, ara agafaré el raspall i li passaré amb molta cura perquè quedi la junta, la part de la rajola que es veu vista, que quedi ben net. Primer l'escombreta, i ara el raspall de ferro o de pues d'alambre metàl·liques perquè vagi quedant net. Sempre es queda algun per rascar i ara per això he agafat altra vegada i he tornat a rascar una mica. Bueno, ja està inclús neta la solera, ja per començar a mullar-la i continuar, que ja hi ha una part que està doblada, doncs continuar les fileres que hi han posades. Així el morter ben repartit, aquí es pot apreciar molt bé, és la manera que poso les rajoles, de la manera que queda la junta trencada, o sigui en diagonal. Jo abans us he dit que anava paral·lel als laterals, però és la segona que està paral·lel als laterals. Aquesta està en diagonal a 45 graus, però ha invertit la inclinació diferent de la part de sota. La part de sota està en direcció contrària. Que s'ha de fer és anar picant bé, procurar que estigui molla la base, i al posar també fer-li igual, tot és el mateix sistema que si fos a escala natural.
també el que procuro és no embrutar massa la rajola per sobre. Així la pasta ben repartida, i al posar-li fer el mateix vaivent que sigui a l'escala natural. Tot el mateix sistema, anant-ho recollint i anant-ho mullant també si fa falta. Com us he dit, ja he notat que estava una miqueta sec i ho torno a mullar-ho. La volta representa que no queda vista per la part superior, però tot i amb això el que s'ha de fer és mantenir-la neta. De vegades, vull dir neta, em refereixo que no hi hagi gruix de morter. Com també us he dit al començament, que amb el regle ara ja a la part superior té la referència de la filera que hi ha posat aquí en el començament. Així, ens fer una miqueta de refregadeta. Fixeu-vos que no paro d'anar mullant. És molt important, o sigui que tenir ben humida la rajola, tant la base com la rajola que posi. I si la rajola està molt molla, que té aigua, llavors el que es passa és passar-hi el drap i netejar-la, o sigui, secar-la una mica. És qüestió d'anar refregant el morter, i aquí ja al tancar faré les peces. Aquest doblat està fet amb morter de calç, però a fer-ho a la realitat és millor fer-ho amb morter de ciment Portland. Aquí ho faig amb morter de calç perquè jo això ho vaig de treure després, i amb morter de Portland em costaria molt més i perdria tot. El morter ben repartit, però el que és important és que al posar la rajola l'aplasti el morter. Ara, quan tingui aquesta rajola posada, el que faré serà anar a fer les peces de davant, les faré totes de cop, i també, encara sigui la part de sobre, sempre procurar que no quedin ganxos, o sigui, no ganxos, sinó ressalts. Ho trec el morter una miqueta perquè així ens puc presentar les peces. I ara ja preparo per anar posant les rajoles del racó, que l'haig de fuar una mica. El problema és quan les fas així en diagonal, que hi ha moltes peces així tallades a la punta en cartabó. Aquí he anat fent totes les peces d'aquí davant i ara ja vaig per posar-les. Sempre és millor preparar totes les peces i fer-les, perquè t'estalvies viatges i és molt més fàcil després.
Aquí jo segueixo anar mullant. També estic utilitzant la palatina perquè al ser la peça petita em va més bé que no pas amb la paleta normal. Aquí es veu el sistema de l'acabat i anar repartint el morter, que ja tinc la peça a punt, que li he fet abans i l'he deixat aquí sobre per saber el lloc on va. Bueno, ja estic acabant i ara ja preparar per fer-ne una altra volta. I també tinc alguns treballs que també els presentaré, de posar un sardinell com decoració. Finalment també es veurà una imatge d'una toma de per sota. Fixeu-vos que aquesta va en direcció cap a l'esquerra, de cara cap a mi, i l'altra anirà en direcció a la dreta, venint cap a mi o sigui, de cara a la meva dreta, tal com estic. I el que podeu anar veient que amb la palatí estic recollint tot el morter perquè quedi el més net possible. Bueno, doncs ja està doblada, ja recollint totes les coses. I ara veureu la imatge de sota amb la direcció que us he dit jo, amb la mateixa toma però van les rajoles cap a la meva dreta. Fi de la cinquena i última part.